Rap Ràdio presenta Connexió Mèxic. És un plaer donar-vos la benvinguda a tots i totes a Connexió Mèxic, espai de trobada i reflexió. A la nostra estimada audiència, gràcies per ser-hi com cada dimecres. Una benvinguda molt especial al nostre col·laborador de política nacional, en Leonardo Alvarado, que amb la seva visió i compromís contribueix a enriquir la conversa i a connectar la realitat del país amb tots i totes vosaltres. Avui, a la secció dedicada a la cultura, presentem un treball especial sobre el Dia Internacional de la Llengua Materna, celebrat el passat 21 de febrer. Hem posat el focus en la riquesa i la diversitat lingüística d'Amèrica Llatina i el Carib i en els perills que amenacen moltes llengües minoritzades de les nacions indígenes, sovint arranconades per processos d'homogenització cultural, pressions socials i manca de reconeixement institucional, fet que pot conduir a la seva progressiva desaparició. I ara sí, sense més preàmbuls, comencem. El bloc d'actualitat. Connexió, el fil que et connecta amb Catalunya. Leonardo, benvingut. Como siempre es un placer contar amb tu. Hola Miriam, qué gusto estar aquí de nuevo contigo. Siempre tienes invitados muy interesantes, así que me honra estar aquí. Gracias por darme este espacio. Pues hoy tenemos, digamos que dos temas importantes que tratar. El principal, digamos, o del que se desprenderá el segundo es, bueno, para hablar sobre, pues en un mundo que vivimos en tensión, ¿no? En donde los equilibrios globales se reconfiguran y las potencias, pues redefinen sus zonas de influencia, surge una pregunta necesaria y también, ¿por qué no incómoda, no? ¿Hasta qué punto puede girar hacia la izquierda un país cuando pues comparte su frontera más extensa con la hegemonía occidental? ¿Y hasta dónde puede avanzar un proyecto político soberano cuando su vecino inmediato no es otro que Estados Unidos? Y de este tema, o sea, dentro de este mismo contexto de tensiones geopolíticas y límites reales de soberanía, aparece un factor que no puede ignorarse, el poder del crimen organizado, ¿no? La figura en este caso de Nemesio Ceguera, alias El Mencho, líder del cartel de Jalisco Nueva Generación, pues coloca este tema en el centro. Pues su captura y muerte se dio el pasado domingo 22 de febrero, y creo que, bueno, no se trata solamente de un hecho policial, ¿no? Sino de un acontecimiento con implicaciones directas que tienen que ver con la seguridad y con la relación de Estados Unidos. Así es que cuando quieras te escuchamos. Pues sí, Miriam, muy interesante el planteamiento que haces, porque sí hay una vinculación directa, dado que el fenómeno del crimen organizado se ha vuelto un asunto de un fenómeno mundial, ¿no? Y que a nosotros nos toca combatir una guerra que no es nuestra, ¿sí? Sabemos que hay rastros de narcotráfico y de este tipo de criminales, pues desde los años 20 o 30, ¿no? Así que no es algo nativo en México, es algo que se nos impuso de alguna manera y que hoy en día seguimos tratando de luchar contra este flagelo, y que evidentemente nos pone en una posición muy complicada con nuestro vecino. Como bien señalas, se captura uno de los capos más importantes en este momento, en un momento muy peculiar, porque aunque en años pasados se había capturado a uno de los delincuentes más connotados, por decirlo de alguna manera, que era el Chapo Guzmán, y después vino hace todavía muy poco el secuestro de uno de sus socios, que provocó una brutal guerra en Sinaloa, el Mayo Zambada. En el caso de este hombre que capturaron el domingo, bueno, y que fue abatido, no solo capturado, sino fue abatido, estamos hablando de uno de los cárteles más poderosos que hay en este momento en el mosaico criminal, digamos, del narcotráfico mundial, ¿no? Entonces, esto evidentemente dejó a la luz un montón de cuestiones
de la Estrategia Nacional de Seguridad que nos evidencia que está funcionando. Recordarás la semana pasada que estuvimos platicando de cómo veíamos a la presidenta Sheinbaum honestamente trabajando de manera muy convencida de las cosas que tenía que hacer y cómo las tenía que hacer, y que a veces como que dentro de su gabinete no había quien la siguiera al ritmo que ella tiene. Y en este caso estamos viendo exactamente lo contrario, ¿no? Vemos que la presidenta Sheinbaum ha logrado un liderazgo en particular en el caso de seguridad, francamente sobresaliente, en el que varios de sus colaboradores están íntimamente comprometidos con el caso. No se diga del secretario de Seguridad, Omar García Harfuch, y de las Fuerzas Armadas. Aunque llama la atención que en los comunicados y las felicitaciones no aparece la Marina, ¿sí? Aparece el Ejército, aparece la Fuerza Aérea y aparece la Secretaría de Seguridad y no la Marina. Ese es todo un caso que quizá tengamos que abordar después, ¿no? Eh, y evidentemente esto mucha gente lo interpretó como que pues eran instrucciones de los Estados Unidos, que esto obedece a una presión de los norteamericanos porque México entregue delincuentes, ¿no? Cosa que, por cierto, ya revisando los números, nada más en la gestión de la presidenta Sheinbaum, van más de 40,000 detenidos. Se han confiscado veintitantos mil o casi 30,000 armas de todo tipo de calibres y usos, y se han decomisado una enorme cantidad de toneladas de droga de todos tipos. O sea, sí es una estrategia que está dando frutos, y sí es una estrategia que da continuidad a lo que inició el presidente López Obrador. Si uno escarba un poquito en esto, se da cuenta que las dos estrategias tienen una continuidad muy evidente, porque por supuesto el presidente López Obrador no tenía los mecanismos de coordinación ni de judicialización que tiene hoy la presidenta Sheinbaum, ¿no? No tenía un fiscal que lo apoyara, como ahora sí lo tiene, y no tenía un coordinador de un gabinete de seguridad como lo tiene hoy en García Harfuch. Esto lo que nos dice es que el planteamiento original era correcto. No podíamos incendiar el país, convertirlo prácticamente en una zona de guerra civil y regresar a las mismas estrategias que siguió Felipe Calderón años atrás, con otras intenciones y con otros modos, ¿no? Y con otros coadyuvantes, pero no podíamos regresar así aquí. Y esto, por supuesto, que le conviene a nuestro país poder poder detectar a estos generadores de violencia, meterlos a la cárcel lo más rápido posible, pero también nos deja una sensación eh, como de abandono de los Estados Unidos, porque, por ejemplo, este tema del narcotráfico, lo sabemos, tiene ramificaciones internacionales, y no estamos viendo que a nuestro socio comercial, nuestro vecino del norte, esté trabajando en áreas como, por ejemplo, la prevención del consumo de drogas en su propio territorio. Es un asunto que no ha tocado. Se ha hecho muy poco con el tema del tráfico de armas, ¿no? Y en los mercados negros. eh, y se ha hecho muy poco en el tema financiero, que sabemos que es central en este problema. Y México pues está haciendo lo que tiene en sus manos, no solo porque así le convenga a los Estados Unidos, sino porque para México es muy importante tener un país que goce de gobernabilidad, que haya paz social en la medida de lo posible, porque de otra manera el crecimiento económico va a ser muy complicado, y no va a dar oportunidad a que siga adelante estas iniciativas de la transformación que ha planteado el obradorismo, de darle a la gente los apoyos sociales que necesita para vivir en un mundo cada vez más retador. Y ahí es donde vemos que la presidenta Sheinbaum tiene que ir con mucha delicadeza tocando diferentes temas, tanto en lo internacional como en lo nacional. Porque, por ejemplo, hemos visto cómo su proyecto de Plan México, que es un proyecto de industrialización, también lo está impulsando
a todo lo que da y también está íntimamente relacionado con la próxima negociación del TEMEC en junio de este año con Estados Unidos y Canadá. Y vemos que es un proyecto que todavía no sabemos cómo se va a insertar en el resto de los sectores económicos y sociales de México. Sí vemos un sector industrial muy activo, sí vemos un sector empresarial muy presente. De hecho, a principios de la semana pasada estuvieron aquí un enorme número de empresarios canadienses que se reunieron con la presidenta Sheinbaum en Palacio Nacional. Luego vimos al secretario de Economía en reuniones muy intensas en el Bajío, particularmente en Querétaro, con una serie de empresarios. Sabemos que el Bajío es uno de los más importantes exportadores, sobre todo en lo que tiene que ver con la industria aeroespacial y otros sectores. Entonces, esa actividad sí la vemos, pero ahora la pregunta es, ¿cómo eso se va a traducir hacia las áreas digamos, sociales del país? Es decir, cómo se van a incorporar las cadenas productivas de tal suerte que efectivamente ese tipo de iniciativas generen empleos y sobre todo distribución de la riqueza. Hace algunos días se publicó por un organismo internacional cómo se ha redistribuido la riqueza en diferentes partes del mundo y en particular en Occidente, y no vemos grandes avances, a pesar de que México tuvo resultados muy interesantes con los programas sociales. Hubo un incremento de la clase media, hubo un buen número de mexicanos que salieron de la pobreza. Todavía el tema de distribución de la riqueza no se ha llegado digamos, a un tema óptimo, y eso tiene mucho que ver con la distribución de las cadenas productivas, ¿no? Porque si tú te fijas en todos estos procesos, sigues viendo pues más o menos a los mismos empresarios, más o menos a los mismos industriales, que se están llenando de contratos muy jugosos, pero no vemos hacia atrás cómo va a ser la conexión. Y hay que recordar que en México hay procesos sociales muy importantes que todavía están vigentes. No podemos olvidarnos del campo, aunque ya se han tomado algunas iniciativas para apoyar a los campesinos. Pues lo escuchamos hace no mucho, Miriam, con uno de nuestros entrevistados, de cómo este tratado no ha logrado integrar genuinamente al sector campesino de México, ni tampoco ha podido abrir la puerta a temas tan elementales que tenemos hoy, como la integración de los pueblos comunitarios, ¿no? Que siguen peleando por sus tierras, por el agua, etcétera. Entonces, ¿qué tanto es tantito, no? Hasta dónde podemos hacer para de verdad hacer un país más justo, un país donde la riqueza se comparta de manera justa y no seguir en esta dependencia tan fuerte que tenemos de la economía de los Estados Unidos? Porque mira, en este proceso geopolítico es evidente que México no se podrá separar de los Estados Unidos jamás. Las economías cada vez están más interconectadas. Pero, por ejemplo, esta relación que se está formando con Canadá pudiera abrir la puerta a otras áreas económicas del mundo, como las que ya existen en el sur global. Canadá ya tiene un acuerdo con China, con la India, y por ahí también nos podemos conectar, aunque no fuese necesario, pero nos podemos conectar con varios países de Sudamérica, empezando por Brasil. Así que lo que yo diría para rematar todo este comentario es que si vamos a ir a negociar un tratado de libre comercio, lo tenemos que hacer pensando que en el corto plazo es indispensable tenerlo, pero que en el largo plazo tenemos que ir balanceando literalmente nuestra balanza comercial de tal suerte que cada vez dependamos menos de los Estados Unidos y que tengamos la oportunidad de abrir puertas hacia otros mercados, particularmente hacia el sur global, que es un sector en el mundo que está empezando a cobrar una relevancia muy importante y que para nosotros puede ser el camino a que eventualmente nuestro ejercicio soberano sea mucho más, ¿cómo decirlo? No solo auténtico, sino mucho más eficaz, y no tengamos que depender de las decisiones de Estados Unidos, como por ejemplo
el tener que suspender los envíos de petróleo a Cuba, un país hermano y un país al que, con el que hemos estado comprometidos desde el surgimiento de la revolución, y que ahora tenemos que estarle buscando como diferentes aristas para poder mandar ayuda humanitaria, pero que sabemos que el tema de la energía y el petróleo es fundamental en eso, y honestamente pues ahorita no tenemos mucho para dónde hacernos en ese sentido, ¿no? Así que ese sería como el corolario de mi comentario, Miriam. Doncs, moltíssimes gràcies, Leonardo, per aportar context i profunditat a aquests temes tan complexos. Gràcies per aportar també mirada crítica, rigor i matís a un debat molt important. Abraçada, Leonardo, i que vagi bé. Encantado, Miriam. Un gusto estar aquí en tu programa. L'Àrtic ha deixat de ser un espai remot i marginal per convertir-se en un dels escenaris estratègics més rellevants del segle XXI. El retrocés del gel, la possible obertura de rutes marítimes i l'accés a recursos minerals estratègics han incrementat l'interès de les grans potències per la regió. En aquest context, Groenlàndia ocupa una posició central. Tanmateix, qualsevol anàlisi sobre el seu futur polític o estratègic resulta incomplet si no incorpora un element fonamental. La seva població és majoritàriament inuit, kalaallit, i la seva presència al territori precedeix la formació dels estats moderns. Durant milers d'anys, les comunitats inuit van desenvolupar formes de vida adaptades a un dels entorns més exigents del planeta. El seu coneixement ecològic no sorgeix de teories abstractes, sinó d'una relació directa i sostinguda amb el territori àrtic. No obstant això, la seva influència en les estructures formals de decisió política és relativament recent i ha estat fruit de processos prolongats de reivindicació i negociació davant dels estats-nació. Un actor clau en aquesta transformació ha estat el Consell Circumpolar Inuit, CCI, que articula la representació dels inuit de Groenlàndia, el Canadà, Alaska i Rússia. Des de la seva creació, aquesta organització ha impulsat una concepció de l'Àrtic que combina desenvolupament, protecció ambiental i autonomia indígena. En fòrums internacionals com el Consell Àrtic, on participa de manera permanent el CCI, ha defensat que els inuits han de ser reconeguts simultàniament com a pobles indígenes amb dret a l'autodeterminació i com a ciutadans dels estats en què resideixen. No es tracta de promoure la creació d'un nou estat inuit, sinó de consolidar marcs polítics en què els seus drets col·lectius siguin respectats i efectius. En el cas canadenc, un article de Caitlin Clark en el New York Times assenyala que aquesta articulació política ha trobat una expressió institucional, especialment rellevant a través de l'Inuit Tapirit Kanatami, l'organització nacional que representa els inuits del Canadà. Fundada el 1971, la ITK té com a objectiu defensar els drets i interessos dels inuit que viuen a l'Inuit Nunavut, el seu territori ancestral. La seva tasca s'ha centrat a promoure polítiques públiques que reconeguin les desigualtats socials i econòmiques que afecten aquestes comunitats i a impulsar enfocaments liderats pels propis inuit per afrontar-les. La col·laboració entre l'ITK i el govern del Canadà ha estat determinant en l'elaboració del marc de política per a l'Àrtic i al nord de Canadà del 2019, que reconeix explícitament la necessitat de cooperació amb els pobles indígenes àrtics. Dins d'aquest marc, l'ITK va redactar un capítol específic dedicat a l'Inuit Nunavut, en què s'adopta una perspectiva clarament centrada en les prioritats inuit. El document identifica les principals bretxes en àmbits com l'habitatge, la salut, l'educació o la seguretat alimentària i no es limita a diagnosticar-les, sinó que proposa línies d'acció concretes i recull iniciatives ja en marxa per corregir-les. Un altre precedent significatiu és el Pla d'Acció Building Inuit Nunat del 2007, elaborat conjuntament amb el govern federal arran de l'acord de col·laboració del 2005 que pretenia establir una relació més constructiva entre l'Estat i els inuit. Aquest pla definia àrees prioritàries d'intervenció i establia compromisos específics per donar suport a les necessitats identificades per les pròpies comunitats.
Paral·lelament, l'ITK ha participat activament en projectes de recerca al nord del Canadà, facilitant la cooperació entre investigadors i comunitats locals, especialment en estudis sobre l'impacte del canvi climàtic. Aquesta funció de mediació ha contribuït a integrar el coneixement tradicional inuit en la producció científica i contemporània. L'experiència canadenca ofereix un precedent molt important i il·lustratiu. La creació del Nunavut, l'entitat menys poblada però amb més territori a final del segle XX, va demostrar que el reconeixement dels drets territorials indígenes pot integrar-se dins de l'Estat sense fragmentar-lo. L'afirmació institucional de la presència inuit va reforçar la posició canadenca a l'Àrtic en fonamentar la seva sobirania en l'ocupació històrica i l'ús continuat del territori per part dels seus pobles indígenes. Aquest model suggereix que la sobirania estatal i la sobirania indígena no són necessàriament excloents, poden ser complementàries. El desglaç, com es va esmentar al principi, incrementa el valor estratègic de Groenlàndia i és alhora el fenomen que altera profundament les condicions de vida de les seves comunitats. Els canvis en els patrons de caça, en l'estabilitat del sòl i en els ecosistemes marins afecten directament pràctiques culturals i econòmiques tradicionals. Així, allò que per a alguns estats representa una oportunitat geopolítica constitueix per als inuits un repte existencial. Aquesta tensió revela una contradicció estructural. L'Àrtic esdevé més cobejat a mesura que esdevé més vulnerable. En aquest escenari, la qüestió de Groenlàndia transcendeix l'àmbit de la seguretat nord-americana o de les relacions entre Washington i Copenhagen. Es converteix en una prova de coherència del sistema internacional davant dels principis que diu defensar, en particular el dret dels pobles inuits a l'autodeterminació. Si l'ordre àrtic contemporani ha evolucionat cap a fórmules de governança que reconeixen la participació inuit, qualsevol debat sobre el futur de Groenlàndia hauria de reflectir aquest avenç. El precedent canadenc demostra que integrar les aspiracions inuit dins dels marcs estatals no debilita la sobirania, sinó que pot enfortir-la en dotar-la de legitimitat històrica i social. Ignorar aquesta dimensió en el cas de Groenlàndia implicaria retrocedir cap a concepcions tradicionals en què el territori és únicament un objecte d'interès estratègic. En canvi, reconèixer la centralitat inuit suposaria assumir que l'Àrtic no és només un espai de competència entre potències, sinó també una llar ancestral, el futur de la qual s'ha de decidir amb la participació efectiva de qui l'han habitat durant generacions. L'entrevista. Connexió. El fil que et connecta amb Catalunya. I ara sí, és el moment de donar pas a l'anàlisi que hem elaborat i que presentem l'Alonso Leal i jo, centrada en el Dia de la Llengua Materna i crònica de la situació de les llengües d'Amèrica Llatina. Esperem que aquest contingut sigui del vostre interès i que contribueixi a valorar encara més la pluralitat lingüística com un patrimoni viu, perquè la seva conservació no depèn només del valor sentimental o estètic, sinó de la necessitat de mantenir la diversitat que aporta cada comunitat lingüística al conjunt global. ¿Dónde fue el Tijuantisuyo? Nacían los indios. Llegábamos a la puna con onzas, con himnos. Jugaban collas, ardían 2000 fuegos vivos. Tocaban flautas de oro y amantas benditos. El passat 21 de febrer es va commemorar el Dia Internacional de la Llengua Materna. Més enllà d'aquesta data, cal analitzar la situació actual de les llengües de les nacions indígenes de l'Amèrica Latina i el Carib, la seva distribució territorial i els principals desafiaments que afronten per a la seva preservació, especialment davant la disminució de parlants, la manca de polítiques públiques efectives, els processos de desplaçament lingüístic i la pressió per homogeneïtzar cultures que amenaça tant la llengua com el territori que li dona vida. L'Amèrica Llatina i el Carib és una de les regions amb més diversitat lingüística del món. S'estima que hi ha entre 556 i 600 llengües indígenes
distribuïdes en més de 100 famílies lingüístiques. Entre les llengües amb un nombre més gran de parlants es troben el nàhuatl, el quichua, l'aimara, el guaraní, el mapudungun, el wixárika, el quetzal i el guaraní paraguaià. Moltes altres llengües tenen comunitats molt reduïdes de parlants i estan catalogades en perill crític per la UNESCO. Els països amb més diversitat lingüística inclouen Mèxic, 68 agrupacions lingüístiques i més de 360 variants lingüístiques. Brasil, al voltant de 270 llengües indígenes. Perú, 48 llengües reconegudes oficialment. Bolívia, 36 llengües reconegudes constitucionalment. I Guatemala, 22 llengües maies, a més del xinca i el garífuna. L'Atles llatinoamericà de llengües indígenes en perill de desaparició, elaborat per l'Institut Iberoamericà de Llengües Indígenes sota la coordinació de la Secretaria General Iberoamericana, proporciona un diagnòstic actualitzat de la vulnerabilitat de les llengües. Segons l'Atlas, el 38,4% de les 556 llengües indígenes es troben en risc i en situació crítica de desaparició, un augment de 18 punts percentuals respecte a edicions anteriors. L'Atlas ha assenyalat també que cap llengua indígena està completament fora de risc. Almenys 66 llengües compten amb menys de 99 parlants actius i en països com Bolívia, algunes tenen menys de 10 persones d'edat avançada que encara les parlen, les entenen o les recorden. Tant l'Atlas com l'Informe Regional de les Llengües d'Amèrica i el Carib identifiquen múltiples factors que contribueixen a la desaparició de les llengües. Racisme i discriminació social i institucional que limiten el reconeixement de les llengües indígenes en l'educació, l'administració i la societat. Incompliment de la legislació vigent en què els drets lingüístics són reconeguts però no implementats de manera eficaç. Interrupció de la transmissió intergeneracional quan els parlants grans no transmeten la llengua als joves. Expansió de llengües dominants com el castellà i el portuguès. Migració i urbanització que porten a prioritzar llengües majoritàries. Sistemes educatius monolingües que impedeixen l'ensenyament de les llengües originàries. Escassa presència en els mitjans de comunicació i en la tecnologia fet que redueix la visibilitat social. Manca de documentació en algunes llengües referida a diccionaris, gramàtiques i materials educatius. Polítiques estatals d'homogenització cultural que limiten la pràctica de la llengua en espais públics i privats, vulnerant els drets lingüístics i territorials de les comunitats. Kendan avant ni xianga sícaro, negastiero, ni ugandala. A més dels factors socials, activistes i especialistes de les nacions indígenes han assenyalat que no és un accident que les llengües indígenes es trobin en retrocés. Molts d'aquests processos estan vinculats a polítiques d'estat que han privilegiat una sola llengua dominant i han invisibilitzat les altres. Segons la lingüista y activista mexicana Yasnaya Elena Aguilar, la desaparició de llengües indígenes no es produeix de manera natural, sinó que és un resultat d'una llarga història d'exclusió, discriminació i homogenització cultural impulsada per estructures de l'Estat que promouen el monolingüisme com a norma social i política. Aguilar ha assenyalat que els discursos oficials que presenten una sola llengua com a llengua nacional acaben relegant les llengües originàries i vulnerant els drets lingüístics dels seus parlants, alhora que en debiliten la transmissió i el reconeixement real en la vida pública. Des de l'educació fins als serveis públics, la manca d'atenció genuïna a les llengües indígenes i les constants pressions cap a l'assimilació lingüística actuen com a mecanismes d'exclusió que dificulten l'exercici de drets bàsics i limiten la presència d'aquestes llengües en la vida quotidiana. Per això, defensar les llengües indígenes implica qüestionar
pràctiques institucionals que afavoreixen la homogeneïtzació cultural i exigir polítiques públiques que reconeguin la pluralitat lingüística com un dret humà fonamental. La comparación amb dades de fa 15 anys demostra que la proporción de llengües en situació crítica ha augmentat, indicant que les tendències de debilitament s'intensifiquen. Mentre que llengües com el quichua i el nàhuatl tenen desenes de milers o milions de parlants, altres variants locals del mazatec, zapotec a Mèxic i d'algunes llengües amazòniques tenen xifres tan baixes que la seva transmissió futura és incerta. Casos específics mostren la gravetat de la situació. Per exemple, la Yapa Zoque a Mèxic té aproximadament 15 parlants, tots d'edat avançada, cosa que evidencia l'extrema vulnerabilitat de moltes llengües. La pèrdua d'una llengua implica la desaparició de coneixements tradicionals, pràctiques culturals, memòria històrica i sabers sobre el territori, incloent-hi l'agricultura, la medicina tradicional i la gestió ambiental. Així mateix, té conseqüències en aspectes relacionats amb l'identitat cultural i la diversitat social de la regió. La defensa de la llengua va de la mà amb la defensa del territori. Si les comunitats perden la seva terra, la llengua perd l'espai vital on pot florir. El Decenni Internacional de les Llengües Indígenes 2022-2032, declarat per la ONU i l'Atlas de les Llengües Indígenes, ofereixen un marc estratègic per a la preservació i revitalització de les llengües originàries. Aquestes iniciatives posen en relleu la importància de reforçar l'educació bilingüe, promoure la documentació i digitalització de les llengües, fomentar-ne l'ús en els mitjans de comunicació i en entorns comunitaris, així com la participació activa de les comunitats en la creació de polítiques públiques que protegeix la llengua i el territori. Mitjançant aquestes estratègies, no només es busca mantenir vives les llengües indígenes, sinó també garantir que les noves generacions hi puguin accedir com a part de la seva identitat i patrimoni cultural. Educació intercultural bilingüe. Formació de docents indígenes. Mitjans comunitaris i recursos digitals, com ràdios locals, aplicacions i diccionaris en línia, documentació lingüística extensa, enregistraments, corpus i bases de dades, polítiques públiques inclusives i respetuoses dels drets lingüístics i territorials, participació comunitària amb lideratge indígena. Així mateix, existeix la proposta de creació del Laboratori per a la Vitalitat de les Llengües, un mecanisme regional per monitorear tendències, compartir metodologies i promoure la cooperació tècnica entre països i comunitats. Aquestes estratègies s'articulen amb el Decenni Internacional de les Llengües Indígenes promogut per la UNESCO, que busca enfortir la visibilitat, l'ús i l'ensenyament de les llengües indígenes en educació, justícia, administració pública i tecnologia. Cal destacar que l'Atlas compta amb el suport de la Fundació per al Desenvolupament dels Pobles Indígenes d'Amèrica Llatina i el Carib, una instància que facilita recursos tècnics i metodològics per a polítiques públiques i accions efectives de revitalització. El panorama exposat subratlla la necessitat de polítiques públiques sostenides, la urgència d'un finançament adequat, així com de la cooperació entre governs, comunitats indígenes i organitzacions socials. La preservació de les llengües de les nacions indígenes requereix accions educatives, tecnològiques i de reconeixement institucional, garantint que els sabers i coneixements continuïn i es preservin per a les generacions futures. Recordem, protegir les llengües minoritzades és protegir el territori. Sense terra, la llengua perd l'espai vital on pot créixer i mantenir-se viva. Els drets dels parlants han de ser defensats davant les polítiques de molts estats-nació que busquen l'homogeneïtzació i la invisibilització de les nacions indígenes i de qualsevol llengua que no sigui hegemònica. Ana Saminara
wirana se fuba funa saudi ma se fubana la bucha dunya nu aga wiribu anu magwa ugunye wadina bayana sarunga ruga kamale lago bunyadina babana bureme se fubana nuari wagu anu guchile libera bana si aguadina nungwa